Bon dia, míster. Bon dia. Després del derbi, ja passem pàgina, i la setmana ha estat més curta. Ahir Zaibo deia que el partit del Cádiz s'havia d'afrontar com una final. El partit del Cádiz és un partit importantíssim per a nosaltres, que necessitem guanyar, que volem guanyar i que estic convençut que anem a guanyar. Calificar-lo, la paraula, pues no sé quina paraula. Moltes vegades el que tenim en el cap no sabem trasladar-ho a l'hora de dir-ho, no? En paraules. Final és quan no hi ha més. Final no hi ha més. El partit de l'altre dia era un partit importantíssim per a nosaltres. Igual, fins i tot per a molta gent més important, no? I bueno, pues no guanyarem i anem a jugar un altre partit i seguim tenint opcions con lo qual no sé la paraula a utilitzar. Partit importantíssim que, com he dit, pues volem, deguem i necessitem guanyar. Ara deies que estàs convençut de que la victòria arribarà demà. Què és el que et fa tenir aquest convenciment? Bueno, veure com treballem durant la setmana, i encara que a dia d'avui pues, sembla difícil en la posició que estem, ser optimista i creure en els que estem i tot això, pues una cosa pot ser lògica. Jo tinc molta fe i molta confiança en els jugadors que tinc. Sé que poden donar molt més, ho podem fer tots els que estem aquí al Nàstic, ho podem fer molt més millor de lo que ho han fet i bueno, si tenim aquesta capacitat de fer-ho millor, els resultats deuen de ser bons, no? Si pensara que no tenim capacitat o marge de millora, pues entonces estaria complicat, no? la situació en la que estem actualment. Parlant sobre el rival, aquest Cádiz, un recent arribat en aquesta categoria, però que sembla que està en el seu moment més dolç, amb aquestes 7 jornades invicta. Què és el que exigirà el Cádiz al Nàstic? Bueno, és el que la segona divisió. Pues fa un mes i mig és un equip que estava en descens i segurament estàvem igual que estem nosaltres a dia d'avui i un mes i mig després pues, tot és diferent, no? I des de luego pues, les mires que tenen a dia d'avui allí són diferents a les que tenien fa mes i mig. És un equip que està ara mateix tocant el playoff d'ascens, con lo qual pues, ja te diu que fem bé les coses i que evidentment ens va dificultar la victòria de demà, no? Perquè al final, a part de ser un equip difícil que replega bé, que deixa pocs espais, que te dificulta fer el teu xoc, pues bueno, venen en confiança perquè els resultats al final és el que fan, no? El que te donen confiança i te fan moltes vegades donar un plus. Míster, queden 6 partits a la primera volta, 3 a casa, vital guanyar, ja no que siguin aquests 3 partits a casa, sinó recuperar aquesta fortalesa al nou estadi que tot i que només ens ha guanyat un equip aquí, s'han acumulat molts empats. No? Bueno, recuperar la fortalesa en resultats, no? Seria lo que ens fa falta. Jo crec que nosaltres hem sigut un equip fort a casa, però això no s'ha traduït en resultats. Crec que hem merescut prou més de lo que hem obtingut a casa i bueno, seria seguir en la línia de lo que hem fet fins ara a casa, però evidentment en uns resultats diferents perquè al fi i al cap el que val és sumar, no? I ahí pues, bueno, hem tingut poques victòries i això és la realitat, així que pues, això és la idea, des de luego. Tot equip, si hi ha qualsevol objectiu el que tinga, sempre la base té que ser a partir de resultats que ho obté a casa, clar. Míster, obviant que el futbol, els horaris els van a la televisió, que són les que paguen, el passat ahir diria que Álvaro Cervera, l'entrenador del Cádiz, doncs va reconèixer que la segona divisió que no estava feta per jugar divendres i que no estava d'acord en aquest horari. Tu penses el mateix que em penses de jugar en un divendres ara que és el primer cop que ho fem? Saps què passa? Que porto tants anys ja en això que un poc estic ja curat d'espant en els resultats, no? Ho ha viscut de jugador i d'entrenador i a mi quasi que me dona igual, no? Segurament no t'agraden els horaris per l'espectador, no? Perquè bueno, pues n'hi ha dies i horaris que li ve millor a la gent a l'hora de poder vindre a l'estadi i bueno, pot ser això la preocupació que podem tindre, però més allà a mi me dona igual jugar divendres, que dissabte, que diumenge, que matí, que vespre, per a tots el mateix i no deu de ser cap excusa per a poder guanyar el partit, no? S'apropa el mercat de fitxatges, com és lògic, ja comença a parlar-se a l'entorn amb força d'aquest mercat de fitxatges.
com ho pots gestionar o com es pot gestionar això dins del vestuari, tenint en compte doncs, que es pot presentar molt? Bueno, al final dona igual lo que yo diga, ¿no? Vosotros entendreu que a aquestes altures, en la situació en la que estem, la meva preocupació passa pel partit del divendres al 100%. Pot pareixer que és el que toca dir, però sempre vos dic, i crec que sempre soc, si tinc que dir una cosa dic que és el que toca, o si és la que pense, i te ho dic convençut, no? O sea, és que no m'ocupa ni un segon a dia d'avui això. Necessitem guanyar el divendres i és l'única preocupació. A partir de... pues ja veurem. De totes formes, quasi seria millor que la pregunta la fareu, perquè pareix ser, no? He vist, no? que teniu més informació vosaltres que jo, no? Així que pues el que han tret aquesta informació, pues li pregunteu a ells que a dia d'avui saben més que jo, o en tot cas als que li han dit aquesta informació. Jo d'aquesta informació que ha sortit, que m'imagino també un paper ahir el tema, no sé absolutament res. I és així, no és el que toca dir, és així. Sí, míster, pel partit perds a Molina a l'eix de defensa per causes evidents. GTI és el moment de que pugui sortir de titular? Sí, és una possibilitat, clar que és una possibilitat. Jo crec que va fer molt bon partit a Miranda, després anar en la selecció, i això pues, també al final li va fer perdre d'alguna forma el que s'havia guanyat, i bueno, és una possibilitat que puga entrar. De totes formes, jo crec que el moment és ja per a ell i per al resto de jugadors, no? I un poc en funció de les necessitats i de lo que pues vaig passant en quant a lesions, sancions o estàs de forma, pues anirem posant a un o altre, però evidentment té moltes possibilitats de poder estar demà. Si tornant un moment al partit de Reus, també va passar al camp de l'Almeria, que als pocs minuts del segon temps un jugador nostre fa una entrada incomprensible i s'expulsa. Cabreja encara més que sigui un jugador de la casa que fa temps que està aquí i que sap una miqueta la situació que s'està vivint? Bueno, de vegades és molt fàcil per part des que estem fora del terreny de xoc, no? M'incluïs jo, fer valoracions en aquest sentit, no? Jo t'he dit que coneguent a Xavi Molina ningú ho ha passat pitjor que ho ha passat ell estos dies. Ell sap que no va estar acertat en aquesta acció, amb la qual ja tot el que nosaltres diguem o fem de més està de sobre. És un jugador que està entregat a la causa i per supost que té dret a equivocar-se com m'equivoco jo i s'equivoquem tots, no? Al final jo el que vull en els jugadors que estan en el terreny de xoc és que prenguen decisions, i quan tu prens decisions pues, de vegades s'acerta, de vegades s'equivoca, ja no en una acció així, no? Sinó a l'hora de fer un regat o fer un passe. Jo vull que no s'equivoquen, però vull que s'equivoquen perquè intenten fer coses. Sí, llavors Zaibo, Tejera, el doble pivot, continuarà aquesta parella i tornaràs a apostar per Madinda? Bueno, és una possibilitat també, el que puguem continuar o que pugui haver un canvi. L'altre dia decidirem, veníem de guanyar el partit de la setmana anterior i crec que també s'havia guanyat d'alguna forma la continuïtat i pues, per a aquest partit farem el que pensem que és millor. Tenen possibilitats els dos de poder ocupar aquesta posició. I l'última per part meva, sí. Jo no tinc informació que em digui el que passarà, per tant et pregunto directament si t'agradaria que Chilema tornés al Nàstic a l'hivern. No parlo jo ara d'aquestes coses, ja he dit moltes vegades que no sols a Xile, no? Si quantitat de jugadors que han tingut en anys anterior els tenim gran estima, però a dia d'avui els millors jugadors són els que tenim i són els que tenim que treure el rendiment. Tot el que sigui a pensar en altra cosa és perdre el temps. Hola Vicente, mira, precisamente volia preguntar pel que et comentava el Xavi Molina, si no només pel Xavi, sinó a nivell grupal, el fet de perdre contra el Reus ha sigut potser una mica més difícil de recuperar-los anímicament aquesta setmana o no? Home, nosaltres ja per si ho diem la setmana anterior, no? que volíem guanyar per la necessitat que teníem, la situació que teníem. A més, pues, teníem l'al·licient, sobretot per la gent, de lo que suposa un derbi. Pues, això podem parlar igual de la gestió posterior, però jo crec que tenim que passar pàgina i el que tinc clar és que el divendres tenim una possibilitat i si estem centrats en el partit, que és el que ens dona la possibilitat de poder sumar,
jo després no sé què passaria el dissabte i passaria el diumenge, però jo el que sé és que si guanyem el partit del divendres, després del partit per la nit estarem en els mateixos punts que està ja un equip fora del descens, no? Tot això és el que me preocupa, i en això és el que estem centrats. Ja tot el més ja és passat i evidentment d'això ja no podem fer res. Sobre la derrota que fa mal, és possible que el divendres puguem veure un Nàstic, sobretot en quant als jugadors, no? Potser amb més agressivitat, entenem la paraula de que potser vagin més amb ganes de la victòria, o no? Més ganes no, sempre tenim les mateixes ganes. Nosaltres tenim que tindre cuidado, al final som l'equip que més expulsions de la categoria ha tingut, no? I concretament me pareix que som un equip que peguem poques patades, no? Però bueno, tindrem que gestionar millor per a lo que està en les nostres mans, pues no se donen aquestes situacions, perquè està clar que evidentment sempre és més difícil poder guanyar el partit en un jugador menys que en un més, no? Està el dicho ese, no? De que en 10 se juga millor que en 11, però que jugue sempre en 10 el contrari. Sempre jugo en 10 el contrari. Jo preferís jugar en 11, i si comptes, pues no s'han sigut 6-7 partits, que són quasi la meitat dels que han jugat, i és una dificultat més, desde luego. Sí, mister, una para acabar en castellano. Sí. Te decíamos antes, el Cádiz llega a Tarragona en el mejor momento de la temporada, cuando hace mes y medio estaba en descenso. Sí, pues es un poco lo que es la segunda división, ¿no? Al final vamos un poco, dependiendo del momento de la temporada, de las rachas que vamos consiguiendo, pues estamos en una situación o en un estado anímico positivo o negativo. Evidentemente el Cádiz llega ahora en el mejor momento suyo anímico de la temporada, pero nosotros tenemos que estar por encima de los rivales, de sus rachas, y lo que queremos nosotros es ganar el partido de mañana porque lo necesitamos, y en este caso es el Cádiz el que tenemos enfrente. Siempre es un placer jugar contra el Cádiz y bueno, intentaremos ganar el partido. Mister, sí, en castellano ahora comentabas que el Nasti tiene que estar por encima de las rachas. Ortuño lleva 8 goles en 14... De las rachas de los contrarios. De las racha nuestras, ojalá tuviéramos nosotros... Por eso, de la racha de los contrarios. 8 goles en 14 partidos Ortuño, uno de los pichichis de la categoría. Sí. ¿Hay algún plan específico para pararlo? No. Evidentemente es un jugador importante de la categoría, no ahora, sino demostrado en años anteriores que es un buen jugador. Pero si nos centramos en Ortuño, pues te podrá hacer daño cualquiera de los otros jugadores que tiene el Cádiz, pues en banda y en la parte de arriba, que son todos muy buenos jugadores. Con lo cual nos centramos en el equipo en sí, no miramos solo las individualidades.